Ja ha dit, és el Clot Roig, per qüestions òbvies, no? I és una de les coses més interessants, al·lucinants, que tenim en aquesta cortina, que avui tenim apreciant aquestes coses que són, no vaig a dir úniques en el món, però sí molt singulars i molt interessants. I que tot prové de la complicada geologia que té tota aquesta zona, de fractures, de materials plàstics, d'afonament de l'aigua que després torna a eixir per a tres vies i que dona lloc a aquests dos clots, entre altres coses. És simplement de color roig, evidentment, jo no tinc anàlisi o dades d'anàlisi químics d'aquí, però suposo que n'hi haurà. Però evidentment es deu a la riquesa en sals de ferro. I aquesta complexitat i tal fa que en determinats moments arriben les aigües a profunditats molt grans que després tornen a eixir per ahir, i veuen les bombolletes on està eixint contínuament l'aigua des de profunditats molt grans. I és molt salà, però molt ric també en sals de ferro. De tal manera que les bactèries ferruginoses, altres bactèries diguem que també són molt interessants i tal, fan una oxidació del ferro i el transformen de ferroso, i el mecanisme per el qual obtenen l'energia i tal. I dona lloc a aquesta formació tan interessant. Evidentment, vida vegetal superior no pot haver, per les condicions químics, però és un hàbit extremòfil. Esto es que s'estan estudiant molt i cada volta s'estan revolucionant la biologia en l'estudi d'aquests medis tan interessants. Simplement mencionar, com a exemple d'organisme extremòfil d'estos que passen desapercebuts perquè no són vistosos i tal, estava que n'hi ha, se va descobrir també aquí un escarabatet molt menudet, que viu en les aulles. Bueno, a veure si en trobes una. Està aquí. Està ahí, pues agárralo. Està mort, no? No, està viu. Sí, és menuet negre, per estudiar-lo ja. És una espècie que es va descobrir fa poc per investigadors de la Universitat de Múrcia i que és endèmica d'aquestes formacions ultrasalines i tal, i una espècie molt interessant, com aconseguís un escarabatet en aquests medis tan estranys. Foto? Bueno, ho veus? O sigui, hàbitats singulars. No tenen vegetació, no tenen, però interessantíssims per a la ciència. Les propietats medicinals s'han aprofitat de sempre en el balneari de Salinetes, allà dalt, on s'hi proposava banys d'aulles ferruginoses, sulfures, etc., que ara veurem en l'altre clot, el clot negre, no? Negre verdós. L'altre és diferent, o sigui, és igual, però de color diferent. Ah, vale. Anem a veure'l. Sí. Una pregunta, Carles, al coordinador. Pregunta si hi ha algun estudi sobre algun estudi que sigui clar, en novel·la, en la biblioteca, en algun lloc que s'hi pugui consultar. Jo no conec un estudi aprofundit de la flora bacteriana, per exemple, químic i tal, d'aquests clots, jo no el conec. No sé si...